Gràcies a l'esforç d'un equip incansable es poden aconseguir grans èxits, com passar de 9 federades al 2022 a 37 al 2025. Les claus són les classes i trobades setmanals combinades amb les simultànies un cop al mes. Doncs em sembla molt interessant els projectes aquests que està fent a Tres Peons i tal, perquè jo ho vaig descobrir en un torneig que vaig voler anar l'any passat i vaig descobrir per un cartell que van ficar que feien quedades per dones. Jo al principi no sabia ben bé de què anava la cosa, perquè vaig dir, quedades per dones com puc incloure o no? Encara sóc un col·lectiu més jove, no? En plan, van considerar-me dona com a tal, no? I vaig dir, bueno, vaig un dia i a veure què em trobo, no? I clar, vaig veure que l'ambient estava bé. En plan, hi havia dones de totes les edats, hi havia alguna nena també, i doncs vaig anar a les quedades i d'allà van organitzar les simultànies aquestes i tal, i em va semblar doncs, una iniciativa molt bona. Jo segueixo la iniciativa des de fa uns 2 anys i com a home m'he sentit molt acollit. He jugat torneos solidaris per millorar les condicions de vida i acostar els escacs a Uganda. El primer any els diners recaptats es van fer servir per construir un pou d'aigua, i en el segon una granja. Tot això és possible gràcies a alumnes d'enginyeria industrial de la Universitat Ramon Llull que dissenyen i construeixen materials. Enguany a més van dissenyar el trofeu de la campiona. Com a cita el pastís al projecte dels escacs fa visible dos referents amb la presentació del llibre Mireres de Campiones. Gràcies a totes les persones que feu possible, els que participen, els que col·laboren a les classes, en el muntatge, en l'arbitratge, en la difusió, però sobretot en l'organització.